Aquest vídeo és l'última proposta que tenim en els reptes numèrics que ens proposen a la campanya Investiguem i que fem per programament matemàtiques amb SNAP. I el que treballarem és la conjectura de Goldbach. Anem a veure què podem fer amb aquesta conjectura. Aquesta conjectura diu, ni més ni menys que diu, tot nombre enter parell superior a 2 es pot escriure com a suma de dos nombres primers. Hi ha la versió forta i la versió feble, però nosaltres ens dedicarem a mirar això. O sigui, donat un nombre que sigui parell, el que mirarem a veure si podem trobar dos nombres primers que sumats donguin aquest nombre. Anem a veure com ho farem, això. Vinga, començarem amb la bandera. Preguntarem el nombre amb el qual volem treballar. Digues un nombre parell i comprovarem la conjectura de Goldbach. No preguntarem si és un nombre parell o no, però es podria preguntar per si algú no ho posa. Creem una variable que sigui primers, una altra que els digui nombre, i assignarem al començar en el nombre doncs la resposta, i també assignarem a primers, entendrem que serà una llista, on hi col·locarem tots els nombres primers més petits que aquest propi nombre. Doncs vinga, el que farem és, primer de tot, és, donat aquest nombre, buscarem, o sigui, donat el nombre que sigui, 82, doncs agafarem i mirarem del 81 fins a l'1, recollirem i calcularem tots els nombres primers. Doncs per això, per fer això, ho farem servir un mètode i un algoritme que ja hem fet abans en pràctiques anteriors, per tenir una mica de pressa. El que farem és moure'ns per tots els nombres, fins al propi nombre, i el que farem és mirar si és primer o no. Si recordeu, aquí vam crear una variable que es deia arrel nombre. Assignarem a arrel nombre l'arrel del nombre per no haver-la de calcular cada vegada, l'arrel quadrada d'aquest nombre i. També crearem una variable que es dirà índex. I el que farem és assignar a índex el valor 2, començarem pel 2, i el que farem és repetir fins que el residu, com sempre, el residu de dividir aquest nombre amb el que estem treballant per aquest índex sigui 0. És a dir, que si és divisible, fora, ja no m'interessa. Llavors vaig provant per tots a veure si és divisible. Per tant, repetirà fins que trobi que el puc dividir per algun. El que pugui dividir per algun, fora. Aquell ja no és primer. Llavors, aquí dintre el que farem és, augmentarem índex d'un en un per anar-los provant tots. I si aquest índex arriba a un moment que és més gran que l'arrel del nombre, llavors pararem. És a dir, anem provant per tots els valors que som, anem provant per tots de 2 fins a nombre, agafem aquest nombre, el 2, i el que fem és dividir el nombre en què estem treballant per als nombres més per aquest propi, i llavors veurem si és o no. O sigui, el 2 el dividirem per tots els números més petits, el 3 el dividirem per tots els números més petits, el 4 el dividirem per tots els números més petits. Si puc dividir per algun, pum, això vol dir que és primer, ai, que no és primer, i per tant ja no m'interessa. En canvi, si els vaig provant tots, i arriba un punt en què aquest número índex amb el qual que vaig dividint tots allà ja és més gran que l'arrel del propi nombre, vol dir que els he provat tots els possibles i ja no és. Per tant, llavors ja tindríem que allò és un nombre primer. I el que fem és indicar, assignem a índex el valor del nombre propi que estem fent, i això ens indicarà que realment aquest és un nombre primer. Com ho veurem, això? Ho posarem aquí al després. Un cop encara estem amb aquest nombre 2, hem dividit per tots els més petits que ell, hem vist que s'ha passat de l'arrel nombre, per tant, hem provat tots els possibles i no podia dividir cap. Això vol dir que índex és igual
aquesta variable i, perquè això vol dir que ha entrat en aquí, vol dir que els ha provat tots i tots els estudis. Per tant, això podem assegurar que aquest nombre és primer. Llavors, el que farem és afegir aquest i a la llista de primers. D'aquesta manera, en aquest bucle d'aquí, el que estem fent és buscar tots els nombres que són primers més petits de nombre. Un cop dic tots els nombres primers més petits, ara el que haig de fer és combinacions, sumant, a veure si trobo que el nombre amb el que hem iniciat, que era parell, puc trobar-lo per la suma de dos. Com ho faré això? Això es pot fer de diverses maneres, però el que farem és recórrer dos vegades tota la llista. És a dir, tota la llista dels elements de primers. Llavors, agafaré aquí podríem posar primer número, o podem posar num 1, i aquí podem posar num 2. Si jo trobo dos números que al sumar-los em donin el meu, em donin el del principi, doncs ja el tindrem. Llavors, com ho farem, això? Anirem provant i el que ens interessa és comprovar si què. Si aconseguim que aquest d'aquí, la suma de què? La suma del número 1 i la suma amb el número 2, amb tota la llista de primers aquests, aconsegueixo que això sigui igual al propi nombre amb el que estem treballant del principi, què aconseguiré? Hauré trobat la combinació. Hauré trobat que justament és el que m'interessa. L'hauré trobat i hauré demostrat que per aquest nombre es comprova la conjectura de Goldbach. Llavors el que podem fer aquí és, per fer-ho una mica més bonic, és dir, doncs mira, escriu, uneix, i el que farem és que posarem un espai, aquí posarem l'element, el número 1, aquí posarem una suma, aquí posarem el número 2, aquí posarem un igual, i ara aquí posarem el propi nombre aquest que hem trobat. Per tant, estarem veient que la suma d'aquests nombres primers és igual al que el nombre que és el que m'interessava a mi. Molt bé. Ara, així representa que ja tindríem la suma, però el que hem fet al comprovar valors diferents, el que hem anat comprovant, per exemple, digues un nombre parell, per exemple, jo agafo el 42. Doncs ell va trobant tots els nombres primers i quan els ha trobat, troba que 5 més 37 és igual a 42. 11 més 31 també, 13, o sigui, està trobant diverses opcions. I el que ens està passant és el d'això, que surt fora de la pantalla i la fletxa aquesta, la tortuga, ens molesta una mica. Doncs creem un vestit buit i anem a jugar ara amb les posicions perquè ens quedi això ben representat. El que podem fer és que no ens ensenyi quines són les variables, un cop ja hem comprovat i que ens funciona. I ara anem a jugar amb l'aparença. Per exemple, primer de tot farem que netegi, li direm que se'n vagi a dalt a l'esquerra, menys 230, 150. Què farem? Perquè vagi més ràpid, utilitzarem l'executa de cop. El que volem que a l'hora de calcular tot això ho executi de cop. Pim, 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 pim. I ara el que ens interessa és que quan troba el valor i escriu això d'aquí, doncs vagi canviant de posició. En aquest cas, com que hem de treballarem per columnes, de dalt a baix, per canviar una mica la manera d'escriure, i el que farem és escriure una columna, augmentarem una mica la X, que escriurem per columna, augmentarem una mica X, anirem fent columnes. Llavors, per fer-ho, hem de crear una nova variable. En aquest cas, li posarem X, com una abscisa, que hi anem afegint. I al principi de tot, començarem que aquesta X li direm que val el valor 0. És a dir, que li direm per on comenci i a mesura que vagi augmentant, aquesta X anirà canviant la columna com s'ha d'anar en moment. Vinga, doncs, el que farem és
Aquí assignarem el valor. Jugarem amb les x, assignar el valor a x, pim, pim, cada cop que escrigui. I el que farem és que prengui el valor, volem que comenci a la posició menys 230 i de valor de x 0 al principi. I aquesta x l'anirem canviant i això anirà canviant la posició de la x. I el que farem, com que escriurem per columnes, el que haurem de fer és augmentar cada vegada que escrivim un número, haurem d'augmentar menys 15. Però ens passarà el mateix, que quan arribem a baix volem que torni a pujar. Doncs si quan arribem a baix volem que torni a pujar, el que farem és, si la posició d'ahir, en aquest cas farem el més petit, si la posició d'ahir és més petit que menys 160, el que haig de fer és assignar el valor a la i. O sigui, que si em passo i vaig més avall, a la i li torno a dir que torni a pujar dalt i torni a valer 150. Però què haig de fer? Llavors canviar la columna. I per canviar la columna haig de canviar el valor de la variable x. I el que faig és augmenta la variable x amb quant? Que això dependrà una mica del número i haurem d'anar variant, però de moment posem 150. Anem a provar com queda això. Per exemple, ara jo engego i dic, digues un nombre parell i comprar un cotxe, poso 1024. Doncs va fent així, ho va fent per columnes i es queden allà. Perfecte, és el que volíem. Però clar, si jo poso un número una mica més gran, perdó, aquest no era parell. Per tant, vaig a posar, poso un número més gran, 2456, s'estarà una bona estona per buscar tots els nombres primers, que això és el que ara el que podríem fer és fer un altre programa que ens calculi primer tots els nombres primers, posar-los en un fitxer, i aquest programa que xuclés la informació d'aquesta llista de nombres primers i així ens estalviaríem d'haver-ho de fer cada vegada. Fins i tot podríem fer el programa que anés augmentant aquests nombres primers en funció de les necessitats, si en tenim prous, i així no caldria. En aquest cas, se'ns està allargant molt i llavors no ens interessa. Molt bé, el que us volíem mostrar aquí era que, clar, el problema que tenim és que si s'augmenta tota la pantalla, es van fer totes les columnes i s'acaba, hauríem de tornar a començar. I llavors posaríem una columna que ens ho anés fent. Molt bé, doncs per fer-ho això, el que hauríem de fer senzillament és afegir un si a l'augmentar aquesta x ens trobem aquí, ens trobem que és més gran que 220, per exemple, doncs tornem a començar. Si la x és més gran que 220, vol dir que ja n'hem trobat tants que podríem tornar a començar, o el que podem fer en aquest cas, si ens provem una funció nova, el que podem fer és que ho aturi tot, perquè ja hem trobat prous, perquè amb la conjectura de Goldbach ens deia que n'hi havia com almenys un, i ara no n'hem trobat cap. Doncs aquí ja veieu que he trobat tots els nombres primers de la llista. Clar, una llista fins al 102.456 són molts nombres primers, i ara el que està fent és buscant combinacions que donguin el nombre que busquem. I com veieu, aquí n'hi ha moltes i això s'acabaria. Una altra cosa que es pot fer en aquest programa per estalviar és que, de la manera que ho hem fet, troba el 5 i el 102.451 i després torna el 102.451 i el 5. O sigui, hauríem de parar, per exemple, a la meitat per no haver de repetir els valors. Però això ja ho deixem per un altre moment. Doncs ja tenim la conjectura de Goldbach aquí programada. S'acaba aquí les pràctiques de reptes.